Si es vol acostar a Jordi Sierra i Fabra a recollir el premi i l'editora. Bon dia a tots. En primer lloc vull saber els que heu votat per mi. Aixequeu la mà. Per mi està aquí amb vosaltres un nano que va passar malament al col·le, que li fotien pallisses, que tenia profes que li fotien zeros per tenir una fantasia, que no podia llegir llibres al col·le perquè no hi havia biblioteca, ni hi havia el meu barri, i que tenia que vendre pa sec per llegir llibres. Avui en dia està aquí premiant per a vosaltres, no sabeu la il·lusió que em fot. Quan vaig rebre la notícia de la seva traducció al català, vaig estar molt content, però saber que ara ha estat premiat pels seus lectors encara em fa més feliç, el qual m'hauria agradat venir a recollir en persona. Graham Marx. Dans des espoirs, la joie ne naît qu'entre les mouchoirs éclaircis autour du brouillard. La pluie se lasse tôt tard. Pas de plaisir à être sain, mais à quitter la maladie. I juvenil, bueno, és una entitat amb recursos molt limitats, però nosaltres els premis, tant el protagonista jove com l'altre llibres, els planem molt seriosament i volem que sigui o que tingui tot allò que creiem que ha de tenir un premi. I un premi ha d'acabar amb una celebració limitada, però us espero picar-me que aquí fora la plaça. Pas de...
maladie dans les endroits où tout va bien, les fleurs sont beaucoup moins jolies.